Pepe, va, tapa'ls. La direcció del sindicat s'està posicionant de manera clara. No es pot treballar sense drets. Primera consideració. Per això també és aquest plante i lo és simbòlicament al delta del Llobregat. No volem llocs de treball de 600 euros. No volem llocs de treball que no tinguin unes condicions d'horari dignes. Aquesta activitat no és una activitat que sigui el centre de les aspiracions del sindicat. El sindicat treballa, vol justament una millora de la qualitat del turisme, però també, sobretot, una millora de la qualitat del sistema productiu. I és el que és. I estem farts d'especulació. L'especulació no ens ha portat enlloc. És més, tot el que estem patint en aquests moments són i és com a conseqüència de l'especulació. I Eurovegas és una gran especulació. Aquestes terres són d'algun senyor que segurament viu a Barcelona, que ha fotut fora els pagesos i que en aquests moments no es conreen perquè s'està esperant especular. Especular amb aquesta terra i hi ha pagesos que estaven aquí guanyant-se la vida i que se l'han tingut de deixar de guanyar senzillament perquè hi ha aquesta possibilitat de que aquí es faci una gran especulació.